Jo intentar, intentar. Jo ja tenc tots els majors a punt. Sí. El davantal, segur i el didal. Vinga. I Maria, qui ja ha fet aquestes? Tu. Ah, vida, sí. Fem una cosa, perquè la gent ho vegi. Sí. Jo t'he parat ara una tomata i remella per micro. I tu ves dient com ho he de fer i la gent així ho sabrà així i m'aprendrà. Mateix. Jo t'ho ensenyaré. Vinga, anem. Vinga. Compte-mos-ho. Una bona mestra tens. I jo m'ho donau la tomata. Sí. Ala. Ben, Maria, què he de fer? Compte-mos-ho. Acosta-vos el micro, que si no, no vos sentiran així. Has de... Ara de punyir el capoll. He de posar el dit aquí damunt i he de posar l'agulla per el capoll. Ho veus? Et sa quinta que faig, eh? Tampoc me demaneu segon que jo. I he d'empenyar en sodidal. En sodidal. Sí. Au, mira. Au. Agafes la domàtica i la poses en el costat. Així. Ajuts la guineta. Oh, que bé. I ara faig una volta per la corda, no? Claro. Ah, una volteta. Escolta'm, Àngela. Això així? Ara vi quina manya que tens, Victòria. Ho fas. Vení, sempre que ho has fet, sempre. Au, haver fet bé. Amb una monada. Som un partidàsso, som un partidàsso. Escolta, Àngela, demana-li... Ja podràs venir a fer-ho. Han de ser verdes per digues, posar, per enfilar, o han de ser un poc madures? Com és això? Me demanen a Victòria, han de ser verdes o han d'estar madures no, per enfilar? No, per enfilar o han d'escapollar de ser verd. O ben sec, ben sec. Ben sec, ben sec. Que això perquè... d'aquí 15 dies ja és ben sec, o no? No. No, encara no. Podria no. Dir més. Sí. Perquè vosaltres ara ets temporada d'enfilar. Quantes setmanes arribàveu a enfilar? Moltes. Per moltes. Favor. Un rai de setmanes. I d'on ets enfilada en aquesta, ara en l'estiu? O sí. També en s'hivern? No, en s'hivern no, en s'estiu. Mireu si us he fet bé. Mem, Àngela. En si te vull. Oh, quina monada. Sac que, sac, i sap quin remellot. Què t'apareix? Maria, i Mana. Tu, em deies que em fa molts anys. No és vera. Ja he quedat pillats a riells i no ho faig bé. Beníssim. Jo? Que és de bona. Ai, qualsevol luna. Ai, quina monada. Vosaltres fa molt d'any que ho feia, no ho veiem, m'ho diu tota la vida. Sí. I vosaltres llavors les vostres netes no van de res, no és vera. No en tenc cap. Però ni que tu no m'ho contàs, la seva neta, una, n'hi ha una que sí, n'hi ha una que sí, l'altra... Sí. No, no. I què troba que se perd aquesta... Perquè ella no va de res. I què troba de que se perdrà això? No, sí, se perdrà. Se perdrà, eh? I és una monada, això. I què farem després sense... La veritat és que sí, perquè queda ben guapo. Sense sentir-l'oi, no és vera. Perquè tota la gent que ve, ve aquí... A mirar d'enfilar. Exacte. Ah, ve molta gent de fora, me deia. Molt d'estranger. Bueno, Victòria, jo aquí veré de fer aquest enfilar. I aquí llavors farem un bon sofridat, un bon pan bol. I això ja ho veuré. Ja ai, llavors tu, podries dur-se enfilar cap a l'elecció per fer sí, un bon pan boliot, eh? També t'ho dic. Ja que t'ha quedat tan guapo. Tu saps que jo t'ho duré. No passi gent de pena. T'ho duré fas... el nostre, el remellet de connexió directa. Això mateix. Beníssim ho fas. Una monada. Quina monada. Has vist?